Ah, gràcies. Que guapa, no? Mira que bé, anem iguals. Nines, on sou? És que duc 10 minuts aquí de fora. On sou? En sèrio? Vinga, va. Vinga. Però on sou? Tia! I què tal, tio? Com te va tot? Bé, tu? Molt bé. I l'Elot, tia, què tal? Bueno, bé, ja saps. Bé, tia, és un amor. L'estim més? Sí? Sí. Hola, Mireia. Hola. Sí, bueno, el que dèiem. Sí. I què tal? Te'n recordes de Miquel? Sí. Me va xerrar. Que fort? En la mona que és, tia. Que fort, tia! Ja, no ho sé. És que estic amb els relats, perquè ja poden rumors després. No li vull fer mal, saps? Però és que és tan guapo. És necessari ser guapa per ser feliç. No puc ser jo mateixa. Soc fea. He de ser com les dones de les revistes. Perquè no puc ser com la meva amiga. Faig tant d'oi. No puc més. Hola! Tu qui ets? Què faig aquí? Ajuda! No fa falta, corris. Qui ets? Qui ets? I tu qui creus que sóc? Mai podràs ser tan guapo com jo.
Em pots dir Houska.